La Diputació suma. Soc Àngels Duran, treballadora social de l'Associació de Familiars de Malalts Mentals de les Terres de l'Ebre. Fou creada l'any 1998 arrel de que hi havia diversos familiars afectats, un fill o algú de la família en una patologia mental, i es va crear per unir-se, per millorar la qualitat i el treball que es tenia que fer en el propi malalt. Els objectius de l'associació seria sensibilitzar a la població en general, crear l'empoderament del propi malalt, que se senti segur, i treballar la seva autonomia. També fer un treball en xarxa. Fem manualitats, estic fent francès, aquí tanqui el repasso, pintem i ens ho passem molt bé. I a més, la companyia que tenim d'ells i de tots nosaltres, que mentre estem cuidats i vigilats i tot això, doncs ens portem bé tot el que podem i ens ho passem bé. A mi el que m'aporta és, sobretot, doncs, conèixer gent, sobretot parlar amb els companys. Estar aquí també, doncs, és aprendre coses noves. Jo, concretament, faig un servei d'acollida. Quan la família ve a l'associació, fem una detecció de la situació global de la persona. Tramitem tot tipus de prestacions. En moltes ocasions hem ajudat a la família al camí d'una incapacitació legal del fill, per exemple, no? Els nostres serveis seria la meva atenció com a treballadora social. També a Terra Alta i a la Ribera tinc una companya que fa les mateixes tasques que jo. I després també tenim dos psicòlogues, que és el servei del SAFE, que estan, una està a Terra Alta i Ribera i l'altra està a Baix Ebre i Montsià. I també formem part dels GAMS. Tenim GAMS, grups d'ajuda mútua, cada setmana, on se reuneixen els familiars i, bueno, tracten els problemes comuns dels propis malalts i posen en comú tots aquelles dificultats i tots els problemes del dia a dia que es van trobant. El tema de la pandèmia ha afectat molt negativament. El ser humà és una persona social que necessita sociabilitzar-se, no? Llavors, el fet d'estar aïllat, tancat, sense contacte, això afecta molt negativament. Cal dir que l'associació té l'ajut de les administracions, però enguany destacaríem la subvenció de la Diputació. La Diputació, gràcies a la subvenció que ha incrementat la Diputació, que ha incrementat un 300% dels altres anys, hem pogut donar resposta al servei SAFE, que és el servei de psicòlegs que he explicat. També podem donar resposta a una activitat que els encanta molt als nois del club social, que és el servei de quinoteràpia.